al Teatre de Bye Monstre i m'ha agradat molt, ha sigut superdivertit. Un musical fantàstic, superespectacular, amb cançons brutals, terribles, superdivertit, per tota la família, per grans, petits. Quan mataven el monstre. Ah, sí, perquè feia por el monstre o no? No. No, no feia por, feia una mica de riure, no? Sí. Ens ha agradat molt, perquè és una obra que tant és per menuts com per grans, perquè parla de tots els temes de la Covid. I és molt emocionant. I la nena que ho ha fet, fantàstic. Vaig veure monstres i a mi m'ha agradat la nena. La nena era molt valenta. Quan s'anava el monstre d'allà. Que els nanos aprenguin i vegin què és el que hem estat visquent. La Bye Monstre m'ha agradat molt a mi. Anem, perquè el nen es volia pujar les claretes. Molt divertida per tota la família, perquè no? A tu t'ha agradat, Margot? A part del ritme musical que té, com actuen, les coreografies, estan molt bé, molt dinàmiques. Tinc 8 anys, m'ha agradat el Bye Monstre i recomano en el poliograma. Perquè és un espectacle familiar de molt bona qualitat, a més, ens fa reviure, no? el que hem viscut durant la pandèmia i bueno, l'he trobat fantàstic per tots els públics. Els avis, els grans, els petits. I és el que es necessita avui en dia, treure una mica tota aquesta por que tenim tots i començar a viure una altra vegada. M'ha agradat molt Bye Monstre. I per què? Feien molt bons papers i també m'agradava molt quan sortien els monstres. Per totes les edats, per totes les famílies, pot venir tothom a veure-la, que s'ho passarà divertit, xulíssim, Una cosa fantàstica. Bye, bye.